Evangeli segons Lluc, capítol 6, versets del 46 al 49. El fonament. Per què m'invoqueu, Senyor, Senyor, i no feu allò que us dic? Ara us faré veure a qui s'assembla aquell qui ve a mi, escolta les meves paraules i actua en conseqüència. S'assembla a un home que construeix una casa, cava a fondo i posa el fonament damunt la roca. Ve la torrentada i el riu embasteix aquella casa, però no la pot aterrar. Esclar, està ben construïda. En canvi, el qui escolta i no en fa cabal s'assembla a l'home que basteix la casa damunt la terra sense fonament. El riu l'embasteix i s'ensorra a la primera. Quina ruïna la seva!